Doncs bé, ens trobem aquí en aquesta ermita de Santa Bàrbara, dalt del turó que porta el mateix nom, un lloc privilegiat, també enlairat, com van fer en el castell i la torre de Sant Joan. Doncs avui ens trobem molt a la vora, però ens dona una visió des de més a l'interior d'aquest terme municipal de Blanes, i ens trobem davant d'un dels monuments més importants romànics que s'han pogut conservar a la nostra vila. Santa Bàrbara es va poder conservar gràcies a una campanya popular iniciada des de finals dels 70, però sobretot a inici de la dècada dels 80, una campanya que va recollir donatius per poder reconstruir tot aquest conjunt arquitectònic. Hem de pensar que va estar en molt mal estat i, com el veiem ara, no té res a veure amb com havia quedat, gairebé tot en estat ruïnós. Es va poder reconstruir el que és la nau de l'església, també la casa de l'ermità, que està al seu costat, i al mig aquesta torre cilíndrica, típica de vigilància. Hem de tenir present que allà dels segles XVI-XVII tota la zona, aquesta costa catalana, va ser molt atacada per la pirateria, i al igual que la de Sant Joan és posterior, aquesta seria més antiga, servia com un element defensiu i per avisar la població. Des d'aquí es tocava les campanes, cada toc de campana tenia un senyal en concret i t'avisava, ja fos d'un atac de pirateria o també del mal temps. Quan s'acostava una tempesta, doncs la persona que vivia aquí, l'ermità, tocava les campanes i avisava la gent que estava als plans, en la conca del riu Tordera, doncs que tornessin cap a la vila emmurallada perquè s'amenaçava tempesta. I Santa Bàrbara diuen que és la que protegeix contra les tempestes. Quan trona, sempre s'ha de pregar a Santa Bàrbara perquè els protegeixi. Està documentada en el segle XIV, tot i tenir una planta clarament romànica, és a dir, que possiblement dataria del voltant del segle XII. Aquesta torre també té la particularitat d'aquestes finestres que s'han pogut salvar, que sembla ser que datarien dels inicis de l'ermita. Ens trobem a l'interior de l'ermita de Santa Bàrbara i veiem clarament aquesta planta i aquests arcs de mig punt, aquestes voltes clarament romàniques. S'ha pogut conservar, s'intueixen encara alguns dels capitells amb aquestes formes de caps d'àngels que sostenen les arcades, com també tenim a la fornícula on se situa la imatge de Santa Bàrbara. És una talla moderna, feta de fusta, una mitja talla, i la va fer la Lola Pons, la senyora Escarpenter, una artista molt vinculada amb Blanes. L'ermita de Santa Bàrbara era un lloc de plec a principis de desembre per Santa Bàrbara i també a principis del mes de maig, que es feia la benedicció del terme de Blanes des d'aquí. Hi ha una creu de terme i des d'aquest punt venien en processó des de la parròquia, les autoritats, els obrers de Santa Bàrbara, i feien un dia de plec. Més modernament s'ha recuperat arran de la restauració de Santa Bàrbara a la plec i el que es coneix com els sabres, que és un producte, un aliment en forma de sabre i que és una coca. Totes les persones que venen aquell dia aquí a ballar sardanes poden aconseguir aquest postre que s'està fent cada vegada més conegut.